Al Bloc en sabem molt de prestacions socials, de millores socials i de benestar social. Ho demostrarem quan tinguérem la responsabilitat i ho tornarem a fer si ens voteu. Des del Bloc anem a continuar en la línia de la justícia i de l'eficàcia. Per això anem a crear el Consell de Benestar Social, perquè entre tots, tècnics, polítics i associacions, podem fer que cada dia vivim millor i que es distribuïsquen millor les ajudes. Ja ho farem i ho tornarem a fer. Soy Manuel Benedicto, soy de Madrid, votaré al Bloc. Soc Manuel García Maturana, de Urcal, Huercalvera, Almería. Veí de Silla i soc del Bloc. Silla ha de ser un referent cultural d'avantguarda i no ens contentarem amb qualsevol curset ni qualsevol exposicioneta. Volem activitats culturals de qualitat, perquè Silla s'ho mereix i se poden fer, com s'ha demostrat en l'auto sacramental que ha escrit Pitarc i que ha dirigit el nostre company Benxa. Des del Bloc volem involucrar en el món cultural de Silla a tots els elements que intervenen en ella. Arriben temps esperançadors per a la joventut de Silla, perquè els joves del Bloc no anem a consentir que els polítics de turno continuen oblidant-se de nosaltres. No recolzarem cap pacte que no garantisca una vivenda digna per als joves. L'accés als programes d'ocupació per a que els joves puguen trobar el primer treball. O ajudes al transport d'estudiants. La millora dels serveis d'informació juvenil. El Bloc de Silla ha assumit les peticions del Consell de la Joventut i anem a dur-les endavant. I a més, anem a continuar amb el model de creixement sostenible per a poder salvaguardar els recursos naturals per a les generacions venideres. Hem de fer desaparèixer l'estació de contenidors, crear aparcaments a tot el llarg del poble. Remourem horts d'energia solar i integrarem en una gran unitat urbanística tot el centre del poble, el cinema King, el Col·legi de les Monges i l'entorn de l'Ajuntament. Però per això crearem el Consell Assessor Urbanístic, perquè no siguin els polítics i els grans promotors els que creen l'urbanisme en exclusiva en este poble, perquè volem que siguin els ciutadans els que participen activament en la creació de l'urbanisme que volem. El Bloc continuarem treballant i acabant les coses que hem posat en marxa, com per exemple el pla de vacunació de pluvials o el nou pla general d'ordenació urbana que ha de servir perquè els propietaris de les terres i els llauradors obtinguin els millors beneficis. Per això demanem el vot per al Bloc, perquè treballem i perquè complim allò que prometem. Vota Bloc.